El segon equip de l'handbol Banyoles afronta el seu segon curs consecutiu a segona catalana. Després d'acabar segons a la Lliga i de caure en els play-offs el curs passat, els banyolins tornaran a lluitar aquesta temporada per ascendir de categoria i poder tornar a primera catalana. Sens dubte, un ascens que seria molt beneficiós pel club de cara a reduir el salt de joves jugadors entre el filial i el primer equip, que ha pujat a primera estatal. L'estrena de l'handbol Banyoles B a la Lliga serà a la pista de l'Egara Terrassa el cap de setmana del 6 d'octubre. Els blanquiblaus hauran d'esperar fins la setmana següent per debutar davant dels seus aficionats al pavelló de la Draga. El rival en aquesta segona jornada de Lliga serà el segon equip del Sant Esteve de Palautordera, que acaba de pujar a la categoria. De fet, la segona catalana presenta aquest any moltes novetats. Aula i GEC baixen de primera catalana i Salle Bonanova Atlètic, Vilamajor B, Vallac, Sant Esteve de Palautordera B i Fornells pugen de tercera catalana. Aquests últims, el Fornells, ho fan ocupant la plaça de les Plais. Tot plegat farà que en aquest grup hi hagi tres conjunts gironins. El Banyoles disputarà el derbi contra el GEC a la pista dels gironins a la jornada 4 el 27 d'octubre. Contra el Fornells, el primer partit, en canvi, serà a Banyoles a la jornada 11 el 22 de desembre. El filial banyolí, entrenat per Quim Oliva, tancarà el campionat el dia 26 d'abril a la pista del Terrassa B.